Hola. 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 ¿Qué se ofrece aquí? Pues están buscando un sport que yo voy a practicar, pues. Aquí me han dicho que fa escalada o algo así. Sí, hay un rucódromo aquí. Yo lo conozco. ¿Voleu entrar? Vale. ¿Voleu? Vale. Unas amigas. Y ahí. Vale, vale. Uau. La tensa vale. Vale, obra. Oh, oh, que fácil. Será más que ferre. Mola más. Vale, mola más, pero ya vos con culpa. Mola más. O sea, me da la sensación que se han rellizcado. ¿Y qué te aporta para tu la escalada? ¿Para qué ufas tan? ¿Para qué te esforzas tan? ¿Para qué te aporta? Pues porque cuando escalo me olvido de todo el que me envolta, es decir, només penso en la pared y en aconseguir el que em proposo, d'arribar, per exemple, a una presa més endavant o... Sí. És autosuperació. ¿Crees que hi ha alguna diferència entre les dones i els homes que fan l'escalada? Sí. Sí que s'ha de dir que, bueno, ells tenen més força i poden tirar de força i fer coses molt bèsties, però nosaltres, per exemple, tenim més fàcil la flexibilitat. I, per exemple, ells potser no arriben així amb la cama i nosaltres sí. Però, en canvi, pues, bueno, són petites diferències, però no és ni millor ni pitjor. I per què vas triar aquest esport? Més que per lo que és escalar aquí al rocòdrom, per anar a la muntanya i estar en contacte amb la natura i tot. I que aquest esport està relacionat amb el contacte amb la natura, té a veure amb el teu estil de vida, amb la teva filosofia de vida o alguna cosa així? O... Sí, sí, realment sí. Mira, hi ha patinatge. El podríem provar. M'agrada millor la idea de fer patinatge. Ah, vale. M'agrada millor. Sí, el proper dia podríem fer, no sé, el waterpolo i avui provem això. Vale. A veure. Aquí tens els patins. És més difícil amb nois o amb noies? Home, jo crec que és igual amb nois que amb noies. Sí, és que jo fa 4 anys que faig bueno, feia patinatge. Ara ja no... I se m'ha oblidat una mica. No tinc... Pues això també és una miqueta com la bici, que no s'oblida. S'oblida, però no del tot. Ja, bueno. Vamos a provar. Anem a provar a veure. Has vist ja més o menys com era? Sí. Pots començar per aquí, per la valla, vale? Agafar d'aquí a la valla. No. Igual que si portessis les bambes, per començar a agafar-li la confiança amb els patins. Sí, vale. Bueno, ara de moment veig que no has caigut encara, que això ja és important, eh? No. És important. Doncs ara podríem provar anar des d'aquí cap allà sense la valla. Jo em quedo al costat teu. Vale? Quan feu la roda i feu cap a terra, us fa mal els turmells o no? El temps et fa que aprenguis a caure. Llavors, doncs clar, arriba un moment en què saps col·locar-te per no fer-te mal. Hola! Hola! Vull apuntar-me a lo de patinatge, però no sé com seria més o menys tot això. Quantes hores entrenais? Jo, 3, no? 4. Más o menos. Jo, 6. Jo no. Que quan patineu, que per què feu aquest esport? Què sentiment us porta? Ens divertim, ens ho passem bé patinant. I com sentiment de llibertat, no? Sí. Diuen que és un esport molt individualista, però en veritat acabem sent tots una família aquí. Jo porto molt poc aquí, però ja, o sigui, ja m'han acollit molt bé. Vale, muchas gracias. Ya nos vemos otro día. A ver si vengo a los entrenos. Adiós. Bueno, las
les noies que fan patinatge es veuen que són gent agradable. Jo crec que si m'apunto, pues m'ajudaran molt, eh? Jo crec que sí. Què, com has dit? Malament, bé o regular? M'ha agradat molt, sincerament. Potser l'altre dia vinc i ho provo més. Crec que tinc ganes d'apuntar-me. Destapant gent de tot arreu del món, compartint un estil de gent d'ànima en un microfon. Així ho fem, així es fa, i pels que no sàpiguen, diversitat és realitat. Viure lliure amb tothom conviure, diversitat és realitat. Viure lliure amb tothom conviure, diversitat. Benvinguts i benvingudes a aquest món divers, on la igualtat i el respecte a la diferència ha de formar part de la realitat. Viure lliure amb tothom conviure, diversitat és realitat.